aquí a la primera conferència inaugural d'aquest congrés, no sense abans agrair, abans ben oblidat, agrair a la Lourdes, a la Elia i a la Paqui, que són les nostres col·laboradores i que ens ajudaran a gestionar totes les qüestions pròpies d'un congrés. Doncs no cal presentar Albert Rossí, que és un màxim especialista en Francesc Vicent García, i és el que l'ha col·locat com entre Aus i Esmar, el millor poeta entre Aus i Esmar i Jacint Verdaguer, entre dos mossens, mossèn Aus i Esmar com a cavaller i mossèn Cito Verdaguer, el mossèn García. Té la paraula. El tema que volia tractar es titula Erotisme i antierotisme en l'obra de Francesc Vicent García, i és una qüestió que, si més no, ens permetrà fer una mica de visitació d'algunes composicions del rector i de la seva visió de l'erotisme i una mica la polèmica que hi ha hagut al voltant de la recepció de la seva obra, en què se l'ha acusat moltes vegades de pornogràfic i d'escatològic. Eren dues crítiques que durant molt de temps han afectat la imatge del rector de Vallfogona. Explicaré una mica com sorgeixen aquests conceptes, que en realitat són bastant tardans, i això ens permetrà entendre una mica quina era la seva posició poètica i com l'hem anat analitzant i com s'hauria d'analitzar, en tot cas, matisar una mica aquestes crítiques o aquests adjectius que se li han dedicat. Bé, faré un spoiler i explicaré el final d'aquesta intervenció. Hi ha erotisme en la poesia de Vicent García? Sí, hi ha erotisme perquè hi ha poemes que tracten de l'amor, del desig, de l'atracció sexual. Però aquest erotisme és un erotisme moltes vegades antieròtic, perquè és un erotisme sovint en clau paròdica, que porta el mecanisme incorporat que fa que aquest erotisme quedi desactivat, que quedi conjurat, justament per aquesta visió distanciada que la paròdia introdueix. No? I de manera que algunes d'aquestes idees que hi podien haver, sobretot en persones que no han llegit l'obra i que simplement han seguit el que han sentit que es deia, pensant en un erotisme que representi la passió. Hi ha una definició de l'erotisme al diccionari: passió violenta d'amor. No, això ja veurem que no té res a veure amb els poemes de Vicent García. Aquest erotisme en realitat no hi és. La pornografia, la manifestació d'obscenitat, ja veurem que també s'ha de matisar. En fi, bàsicament això anirà de matisos i començaré explicant com apareixen aquests conceptes i com se n'han anat aplicant. D'entrada, hi ha una qüestió. Si mirem totes les coses que s'han dit històricament sobre la producció de Vicent García, des d'aquest punt de vista, els termes erotisme i pornografia no els trobarem fins tard simplement perquè no existien. És a dir, són termes relativament moderns. Erotisme apareix a finals del XIX. Pornografia és un terme que només l'he vist aplicat al segle XX. No he trobat el concepte aplicat al segle XIX. En tot cas, devia aparèixer molt, molt tard. I per això, doncs, quan busquem les acusacions o les insinuacions en aquest sentit, en el passat el que trobem són altres conceptes. L'edició de 1703 parla de la profanitat d'alguns poemes i la indecència d'algunes obres, però sempre aplicades a obres que no són de Vicent García, perquè el que hi havia era una defensa
del personatge en aquest sentit. De fet, l'edició de 1703 explica justament que si s'han proposat de reunir les poesies de Vicent García és per desmentir que totes aquelles poesies profanes i indecents que corrien amb el seu nom, per desmentir que fossin de Vicent García. Per tant, aquí veiem aplicats aquests conceptes, tot i que s'apliquen a composicions que no són d'ell, sinó que són falsament atribuïdes. I ara després el que dirà la Inquisició. La Inquisició, el 1782, va prohibir les obres de Vicent García i ho va prohibir amb aquestes afirmacions. Diu... Prohibidos in totum. L'obra en idioma català intitulada L'harmonia del Parnàs, etc., etc., impressa en esta ciutat l'any de 1700, de fet és l'edició falsa, per tant, quan es va fer aquesta edició en peu d'impremta fals, justament per evitar la Inquisició de seguida doncs, va agafar l'edició i la va prohibir, i diu, se prohíbe por estar llena de proposiciones obscenas, piarum aurium ofensivas a les orelles piadoses, provocatives a torpeza, con abuso de cosas sagradas. Això de la torpeza va directament vinculat a la sexualitat. La torpeza són els actes impurs. Per tant, hi ha aquesta és la primera acusació seriosa que es fa contra aquesta poesia des d'aquest punt de vista. Al segle XIX, ja sabeu, ja ho ha explicat en Francesc Massí, l'obra de Vicent García va ser blasmada i criticada en bona part justament per aquestes acusacions d'immoralitat, fonamentalment d'immoralitat. Antoni del Forull parla de impureza tanto por lo que afecta al lenguaje como a la moral. Impuresa lingüística pels castellanismes, en aquest tema no hi entrarem, en bona part de tota manera penseu que es partia de la base d'alguns poemes que no tots són seus. Ho dic pel poema de Soledat, que surten paraules com regocijà i coses així, que això no és de Vicent García, però la impuresa tant en el llenguatge com en la moral. I Joaquim Rubió i Ors, que va fer la primera, que va fer una ampliació de les edicions que hi havia, introduint moltes composicions obscenes, de fet, majoritàriament espúries, cosa que va fer quan era molt jove, després se'n va penedir, no? I quan se'n va penedir, doncs, feia afirmacions com ara la crítica, que cierra a veces los ojos y se manifiesta menos severa con los descuidos literarios, muéstrase inflexible con las ofensas que a la moral se le hacen. És a dir, molt més greu les ofenses que es fan a la moral que no les que es fan a la qualitat literària, no? a la tècnica literària o el que sigui. No? Per tant, de fet, hi ha l'acusació, en tot cas, és d'immoralitat, que és una cosa que no és ben bé l'erotisme. Immoralitat són altres coses i hi ha altres poemes que entrarien en aquesta idea d'immoralitat, no? Algun poema en què apareixen prostitutes o algunes conductes grolleres, diguéssim, no? Bé, immoralitat, per una banda. Vulgaritat, aquesta és una altra crítica que es fa a Vicent García, sobretot a finals del XIX i començaments del XX. Rubió i Lluc parla de la vulgar escola vallfogonina, podria estar millor dir vallfogonesca, però bé, Montoliu parla de corrent vulgar i cruament realista, Nicolau Dolber, l'escola trivial vulgaríssima i xabacana de Vicent García. I sabeu que, de fet, en realitat no es parla tant d'erotisme com de vulgaritat, de grolleria, indecència, també apareix la idea d'indecència. Esclar, bé,
Jo, de fet, dec ser una mica culpable potser també d'això, perquè vaig publicar un llibre que se'n deia Poesia eròtica i pornogràfica catalana del segle XVII. Ara, si diguéssim així, off the record, us explicaré una anècdota. El llibre aquest es titulava Poesia eròtica del segle XVII. Poesia eròtica del segle XVII. I l'editor em va dir no. Aquest títol no és prou contundent. Ha de dir poesia eròtica i pornogràfica del segle XVII. I jo dic, home, pornogràfica, esclar, diu sí, diu, perquè diguem del segle XVII ja queda una mica suavitzat això de la pornografia, perquè passa a ser una cosa més erudita i així. Diu, i també hi hem de posar catalana, poesia eròtica i pornogràfica, eròtica i pornogràfica catalana del segle XVII. I dic, home, això és una mica llarg. I em va dir, diu, catalana, diu, ha de sortir. Diu, mira, diu, si tu fas un llibre que es diu, que es titula La gallina, no vendràs cap exemplar. Però si fas un llibre que es titula La gallina catalana, després en vendràs. Per tant, hem de posar catalana. Bé, i de fet, esclar, bé, veient això, vaig intentar justificar-ho. I ho vaig justificar amb un poema que no és de Vicent García, que per justificar que sí, que hi ha pornografia, explicant la pornografia com el sexe explícit, l'aparició del sexe explícit. I citava un poema, en la introducció, per dir que això era pornogràfic, en què hi ha un fragment, hi ha una parella que estan realitzant l'acte sexual i hi ha trossos com ara aquest. Ja comença a entrar, ara parla ella. A poc a poc hi cuita, apreta de baix i també de puntes. Los pèls del pixó m'apunxen les vores. Més apreta fort, que això no importa. Apreta, carit, pues no estic cansada. Es polsa amb lo cony, trauna les paparres. Esclar, això evidentment és sexe explícit, però aquí hi ha uns elements de sarcasme, de grolleria, en realitat d'humor, perquè això de treu-me les papades, francament, és una situació això en un... I esclar, en certa manera, és, si la funció de la pornografia és l'excitació, aquest tipus de poesia, evidentment, no la provoca. És una poesia que el que fa, més aviat, és distanciar, allunyar, no? I, esclar, hi ha una mica la idea de dir, no, l'erotisme és una cosa subtil, artística, la pornografia és una cosa grollera, pecaminosa, perquè de fet, si es va analitzant aquesta qualificació, aquesta distinció entre erotisme i pornografia, veus que hi influeix molt les idees morals de cada moment. Coses que eren considerades pornogràfiques en un moment determinat, al cap d'un temps ja no ho són, o en un altre context no ho són. La moral en aquest aspecte és canviant. La moral i diria també les consideracions socials, els codis, no són només els religiosos, no? I ara explicaré també una altra anècdota, també així, off the record. Una vegada en una entrevista em van demanar de llegir un poema de Vicent García i jo vaig triar aquell poc que comença un poema que a les edicions diu Mala Pasqua, us de Déu, mossa corcada, bresca, sens mel. És un poema que ridiculitza la lletgesa d'una dona i en fi, és maldit, per fer servir la terminologia antiga, una invectiva contra una dona. Bé, i la persona que m'entrevistava em va dir, no, aquest poema no es pot llegir perquè és misògin. I vaig dir, bé, els manuscrits no diuen una mossa, diuen una monja. Diu, ah, bé, doncs, sí, una monja, sí. Bé, explico tot això per explicar que aquests criteris són canviants, que hi entren molts factors, que hi entren valoracions que en realitat a vegades són externes. Evidentment el que hem de fer és valorar literàriament els textos i la categoria, la retòrica i els recursos que es fan servir, no? Però sí que voldria insistir en el fet que aquesta poesia de Vicent García no és tan immoral com s'ha dit. I no ho és tant perquè quan hi intervé la sàtira,
quan aquests elements eròtics apareixen dintre d'una sàtira, que també exageradament pot ser sarcasme, que encara més exageradament pot ser una burla, moltes vegades aquesta sàtira, aquesta burla, és el servei de la moral, en realitat. Hi ha un poema, que és molt divertit, és només un petit fragment, que podria semblar molt immoral, però en realitat és, pot tenir una altra lectura, que és la de denunciar males conductes. Cantem un poc del que s'usa, cantem del que es fa, no? Deixem a una part més penes, i del rumor de cadenes la veu renda i confusa. Canti un poc, senyora musa, ballarà d'una fronzida que tras que està consumida és joguina de l'amor, gentil fredor. Gentil fredor, es fa servir aquesta tornada que apareix constantment en el sentit de fredor, insensibilitat, allò, en fi, aquesta actitud de no donar importància a les coses, de relativitzar-ho, coses que no haurien de relativitzar-se, no? Aquesta dona que està consumida, que és una persona gran i que encara continua sent joguina de la mort, una crítica molt típica de la poesia barroca contra la sexualitat dels vells, no? És un tema que apareix sovint a l'època. I va passant revista de persones. Que l'altra, més navegada que l'estret de Gibraltar, per estret es vol passar, sent-ne la flota passada, i que l'una i altra agada llauri sa humida canal, i que pensi l'animal que mirar-lo és gran favor, gentil fredor. Donen muller de bon tall a l'altre pobre com Job, provada el pas i el galop per mil homes de cavall, que el pacient mengi i call, prenent-lo poquet qui troba, i que es vesti de la roba que li deixa el rector, gentil fredor. Esclar, això es pot considerar immoral, però en realitat és la denúncia d'aquestes coses, això concretament dels marits complaents, dels marits que cedeixen, que deixen que la seva dona doncs vagi amb altres, no? Aquest que és pobre com jo, que per tenir alguna cosa, doncs deixa que la seva dona doncs vagi amb altres, no? Ja no és molt que la donzella que fou de la vida aïllada d'una rosa molt vedada per tingui tornar poncella, que el marit munti a la sella i es queixi que la llestima després que ella s'arrima del bailet fins al senyor, gentil fredor, etc. No? Però fixem-nos al final del poema. Ara bé, deixem-lo ja cada qual amb sa desditja, perquè sobrar-los la ditxa que està amb ells temps en va. Serveixi això d'aigua va, perquè el descuidat se guardi, i en esmenar-se no tardi, i digui el temps burlador, gentil fredor. És a dir, que aquest, que deixem això perquè el descuidat es guardi, perquè això serveixi de lliçó. Hi ha, per tant, al darrere d'aquesta poesia, que tracta temes que es poden considerar immorals, aquesta voluntat que el descuidat se guardi. No? Hi ha també un altre aspecte, tenir en compte, pensant en aquest tipus de literatura, i és que hi ha un gènere, que és el gènere de la germania, el poema, el tema rufianès que ha tractat últimament Marc Sogas amb un text molt interessant, que encara és inèdit, i que ell insinua que podria ser propi dels anys de joventut. Això té molta lògica, perquè la poesia de Vicent García planteja un problema a l'hora d'analitzar-la, i especialment des d'aquest aspecte. I és que Vicent García, ell anava escrivint poesies de caràcter molt diferent, segons l'ocasió, segons el públic. Podia fer un poema seriós completament, perquè és un poema liminar que ha d'anar davant d'un llibre. Podia fer una poesia de caràcter religiós que havia d'anar a un certamen. Podia fer un goig. Podia fer una poesia totalment desbordada perquè va dedicada a un amic íntim o algú que li ha enviat una altra cosa semblant i ell també per jugar ha volgut fer el mateix. Pot ser perfectament que hi hagi, que aquesta poesia més grollera sigui dels anys de joventut, quan ell estudiava. De fet, hi ha elements per pensar-ho, perquè té poemes datats quan ell ja tot just fa molt poc que és rector de Vallfogona,
en què parla dels seus anys de joventut i parla de quan ell vivia a Barcelona envoltat amb altres poetes, no? Per tant, hi ha un moment en què parla d'això, no? que ara està doncs, a Vallfogona, no? Hi ha un poema, una nimfa de Segarra, que fou ciutadana un temps i l'ha portada a son fat a guardar cabres i anyells. Ell havia estat ciutadà un temps, ara està guardant cabres i anyells en una vall, diu, on la pobra es consumeix, en aquesta musa es consumeix. També parla que en els seus temps de joventut hi havia hagut uns ulls que la van enamorar, però hi ha un desengany, diu, i em va treure aquesta llúpia del cor. Per tant, ell mateix, aquest relat existeix en la seva poesia. Com que ell no escrivia perquè això es reunís amb un recull de les seves composicions, de l'obra completa, això que jo he fet, segur que amb ell li hauria molestat molt, això de reunir totes les poesies, no? Fins i tot les més delicades, per dir-ho així, no? Perquè ell, evidentment, no tenia aquesta pretensió. El que passa és que la seva poesia, com que fa unes coses que abans no existien, com que aquesta poesia és nova completament en la literatura catalana, doncs els seus imitadors reuneixen tot el que troben i això es divulga a través dels cançoners i avui ho ajuntem i ho posem tot de costat, no? Quan ell segurament tenia molt clar què és el que es podia divulgar d'una manera general, què és el que havia de quedar doncs, en l'àmbit privat. Hi ha un text que en fi, potser és una mica ingenu, però que està bé perquè planteja les coses, planteja algunes d'aquestes coses. Bé, és un text dels anys, de l'any 70. Diu, davant de tota la poesia amorosa, o sigui, ja puc dir qui és de Josep Joan Piqué i Jué. Davant de tota la poesia amorosa i eròtica del rector de Vallfogona, hom es planteja el problema de voler esclarir si l'efecte que el poeta sentia per les seves muses era un amor passional o platònic, o si es tractava de meres elucubracions cerebrals. D'una part, trobem proves en els propis versos d'haver viscut García una veritable experiència amorosa. No sabem si abans o després de ser ordenat sacerdot. D'altra, ens fa l'efecte que es tracta d'una mena de Don Juan, insatisfet o impotent, que s'enamora amb una extrema facilitat de les dones, sabent per endavant que el seu amor és impossible i aquí radica l'humana tragèdia del poeta. Un text una mica ingenu, i a més parteix de la base que ens hem de llegir totes les seves obres com si allò fos realment una cosa totalment autobiogràfica, quan moltes vegades és un joc, o és un tema literari, o és la veu poètica que el poeta triàtic, evidentment, no respon a la seva persona. Però en tot cas planteja per primera vegada aquest tema de la cronologia, que és un tema interessant, no? Aquesta és una qüestió. I una altra qüestió és que a vegades la immoralitat es troba en els ulls que la miren, no tant en el que escriu el rector, sinó en els ulls que la miren. I deixeu-me posar un exemple d'un poema sensacional, que és El desengany del món, un poema molt extens, en el qual ell passa revista de totes les classes socials i dels oficis i de tots els personatges, i diu una cosa que va ser censurada pels editors de 1703, que és la següent. Planta dos corns i comet el capellà esta traïció. Dos corns, dues banyes. Per tant, el capellà planta dues banyes. Fa algú cornut. Com si fos obligació que es fundàs amb lo barret. El barret dels capellans porta uns, tenia uns corns, tenia unes banyes. Per tant, jo com si les banyes li fos, això li indiqués quina és la seva obligació. Ja passà l'ardor perfet d'aquell cicle primitiu, ja de la luxúria al riu fins a l'Eglésia inundat. I d'aquest foc, i d'aquell foc, ha deixat només que un cendre caliu. Els editors de 1603 van eliminar la paraula capellà. Hi havia tres puntets.
planta dos cons i comet l'1 és de tradició. I quan diu fins a l'Eglésia inundat hi tornava a haver també dos punts, tres punts. Deia fins a la ha inundat. A l'edició de 1840 van decidir de restituir les coses censurades, però no les que deien els manuscrits. I diu l'edició de 1840, planta dos corns i comet, l'amic és de traïció. Home, l'amic, que s'ho inventen. I de la luxúria al riu fins a la selva a inundar. Bueno, una mica forçat, no? Però esclar, no és el que diuen els manuscrits. Però jo em pregunto, és immoral criticar una immoralitat? És a dir, el que censuren els editors en realitat no és un text immoral. El que és immoral és la conducta i el que denuncia una conducta immoral no és immoral. Per tant, a vegades la immoralitat es troba en els ulls que comiren. I també la imatge del rector, aquesta imatge escatològica i pornogràfica, també ha condicionat les lectures dels poemes. Hi ha un poema en què hi ha una dama que i el poeta de la diu que la va veure un dia, si trobo l'expressió exacta, diu pareixos ulls, t'ajur, gentil madrona, fa tot un elogi, estaves tan bonica, pareixos ulls, t'ajur, gentil madrona, que no veig amb los meus cosa que sia des de que mor volgué que et veies un dia fertilitzar los camps de Barcelona. I Martí de Riquer diu, home, coneixent la poesia de Vicent García, aquest fertilitzar potser significa que aquesta madrona estava fent alguna cosa, estava famant, diguéssim, els camps. Famant, diguem així, personalment. Però, esclar, el poema en realitat no va per aquí, perquè el que va dient és que estava tan bonica que pomones pareixia floretes i les plantes rebrotaven i sortien flors per tot arreu. És això, és a dir, és tan bonica que va fent que al seu voltant vagin sortint flors. No està fent una altra cosa. Però, esclar, la idea de, excessivament vinculada amb l'escatologia de Vicent García fa que s'interpreti això, no? Per tant, a vegades són les nostres interpretacions que van una mica més enllà. Bàsicament, el que fa Vicent García, en tot cas, amb l'erotisme, i per això parlava d'antierotisme, és introduir elements de paròdia i d'humor que desactiven tot el que podia ser pornogràfic o un erotisme obert i que creï atracció i que provoqui algun tipus d'estímul, no? I per això hi havia aquest poema aquí, que no tindré temps de llegir sencer, perquè ja és molt gran, que ens feia veure quin és l'estil predominant de l'erotisme de Vicent García, que és un erotisme vinculat totalment a l'humor i que sempre acaba amb frustració, sempre acaba amb una frustració que implica un distanciament. Bé, llegiré petits fragments. Algun segador planeta predomina avui al món? O fet una falç la lluna influeix aquest humor? Puix, a la mateixa hora, a part del que em feu menció, punt per punt m'ha succeït quasi el mateix que vos. És evident que està contestant una carta que no conservem, una carta en verd, i diu, doncs a mi també m'ha passat això, Després que de dos pollastres, los pits, cuixes i alirons, de mon trist cor a les ales renovaren el vigor, s'ha menjat dels pollastres, no? Si no és ja que, si ja no és que ho interpreti algun tacany maliciós dient-me que me'ls vegui perquè eren en la llavor, diu, ara em sortirà un desgraciat i em dirà que no me l'he menjat aquest pollastre, sinó que me l'he begut total, perquè me l'he begut quan encara era l'ou. Après d'haver com s'agulla dinat el poc o molt que em donava la majordona, que guard mil anys el senyor, perquè el dormir aleshores només en aquest temps sanitós i esquimen a la campanya per guardar-me d'ocasió. Per no dormir, per no quedar-se a dormir, bé. I llevi-la de manera, la vaig llevar, aquesta ocasió me la vaig treure de tal manera que em vaig quedar despert ja per sempre més, I llevi-me-la de manera que si no dormir-me fa un intent aquell migdia, desvetllat estic per molts. Perquè resulta que trobo una noia, una segadora, que tal, molt vella, que la troba preciosa, que
explicant, no? Vers 49. Acostim a contemplar-la i fui com lo papalló, puja la llum de sus ulls, me deixar abrasat l'amor. Jo que era aquell d'emplear mil amoroses raons a no restar-me la llengua dins la boca lo temor. Recelim d'enterbolir sa puresa, però amb tot així m'arrisqui a parlar-li, que el fou parlar-li bretó, perquè no va entendre res del que li vaig dir. I llavors fa la declaració, una declaració amb elements eròtics, no? Elegants, no? Puja aquestes mans, senyora, fan tan grans transformacions que en Càndido converteixen el negre blat segurós, el blat que és color gris, que és brut, amb les seves mans es torna blanc. Senyoriu-vos de prendre en elles aquest cor trist, amorós, i amb mil gustos i dolçures canviarem ses passions. Ell li diu això, i ella, entre la molta vergonya i entre la poca primor, no em respongui més paraula que si ho diguera el rostoll. El plat tallat, no? Del que marrons serviren, fou que el celestial color amb realces i matisos nous causà nova afició. I de què va servir això? Doncs que encara em vaig sentir més enamorat. Deixi-la, sens lo contento que vos vos fa venturós. O sigui, el que intercanvia una carta sí que li ha anat bé, eh? A mi no. I deixant des d'aquell punt fer pregadeu de Rostoll. El pregadeu, que és l'Elamantis, no? que lliga amb la seva imatge, ell també està pregant l'amor a una dama divina, també és amb el Rostoll, i ell queda com un pregadeu de Rostoll allà, i ella no li ha fet cap cas. No? Aquesta és l'erotisme habitual en les poesies de Vicent García. I ho deixarem aquí. Moltes gràcies.